Hola, seguim els exercicis de català del dimarts dia 24. Vocabulari temàtic, les mesures. Quin o quins aparells fem servir per mesurar el temps? Per exemple, el rellotge. La distància, doncs un compte de quilòmetres. El pes, la balança. La temperatura, un termòmetre. La capacitat, un recipient graduat. Un recipient graduat, imagineu-vos un pot amb diferents línies que indiquen 100 mil·lilitres, 200 mil·lilitres, 300 mil·lilitres. Potser en teniu un altre, podeu deixar-ho als comentaris i mirem a veure si està bé. La força del vent, un anemòmetre. S'apunta anemòmetre, sí? La direcció del vent, amb un panell, i la quantitat d'aigua de pluja recollida amb un pluviòmetre. Escriu quina hora és seguint el model, aquest model d'aquí. Les 8:20, com que passen 5 minuts d'un quart de 9, són 1:45 de 9. Aquí, 1:45 de 9. Les 18:30, 2:15 de 7. Les 14:15, 1:15 de 3. Ordena aquestes mesures de temps de més petita a més gran. La més petita de tota és el segon. Després tenim el minut, hora, dia, setmana, quinzena, perquè una quinzena són 2 setmanes, mes, que són 4 setmanes, trimestre, que són 3 mesos, any, lustre, que són 5 anys, dècada, que en són 10, i segle, que en són 100. Per tant, un altre cop, segon, minut, hora, dia, setmana, quinzena, mes, trimestre, any, lustre, dècada i segle. Vocabulari temàtic, l'ésser humà. Classifica cadascun d'aquests noms a l'etapa de la vida que li correspongui. A infància tenim bebè, nadó i nena. A joventut tenim noi, adolescent i jove. A maduresa, dona, adult i home. I a vellesa tenim vell, ancià i avi. Repeteixo, a infància, bebè, nadó, nena. A joventut, noi, adolescent, jove. A maduresa, dona, adult, home. I a vellesa, vell, ancià i avi. A cada sèrie hi ha una paraula que no és pròpia de l'ésser humà. Elimina-la. Tenim memoritzar, raonar, pondre, jutjar i imaginar. Els animals no memoritzen, no raonen, no jutgen i no imaginen que nosaltres sapiguem. Per tant, pondre sí que sabem que ho fan els animals, ponen ous, per exemple, i nosaltres no ponem ous. Per tant, no és pròpia de l'ésser humà. Clatell, coll, braç, pota i orella no és pròpia de l'ésser humà a la pota, perquè nosaltres tenim cama. Dels òrgans, estómac, fetge, cor, quall, pulmó. Quall no forma part de l'ésser humà. I civilització, tribu, clan, família i eixam, el que no forma part dels humans és l'eixam, perquè és una acumulació d'insectes petits. Per exemple, si us imagineu un rusc d'abelles, doncs poden fer un eixam. Tots aquests adjectius, exercici 6, poden descriure com és una persona. Aparella els que són sinònims. Rinxolat, arrissat. Magre, prim. Esvelt, alt. Petit, baix. Sapat, robust. Gras, obès. Viu, no el veig ara, aquí, espavilat. I alegre, content. I aquí al final us demanava que escrivíssiu una oració amb cadascun d'aquests adjectius. Ho corregirem quan tornem, perquè és una resposta oberta i podeu tenir respostes molt diferents. Espero que hagin anat bé i, com sempre, si teniu algun dubte d'algun exercici corregit, envieu un correu i mirarem a veure quines altres opcions teniu. Una abraçada, adeu!